Jo pense que Carmelina Sánchez Cutillas és una escriptora injustament oblidada i això té a veure amb el cànon literari. El cànon literari necessita una revisió, però també necessita una revisió el currículum educatiu. És a dir, Matèria de Bretanya possiblement és un llibre molt venut, molt editat, possiblement és un dels llibres amb què els lectors llegeixen per primera vegada en valencià, o moltes generacions de lectors han fet això, però després no es coneix la seva obra poètica, que és des del realisme social dels anys 60, dels primers poemaris, passant al poemari críptic, i que ella deia com que era el seu millor poemari, que són els jeroglífics i la pedra de Rosetta. Segurament ens hauríem de plantejar què és el que toca fer per recuperar el llegat literari d'eixes escriptores, de tantes i tantes dones que han passat desapercebudes i que convé recuperar, perquè sense elles tampoc s'entendria ni la nostra literatura, ni el nostre patrimoni cultural, ni res del que som ara. I això és fonamental, i això passa per revisar el cànon literari i passa també per incorporar-les al currículum educatiu dels nostres estudiants i estudiants de secundària i de batxillerat, lògicament, per la densitat de la seva obra.